Catadau posa fi a les seues festes en honor a Sant Pere, unes festes que han sigut possible gràcies al treball i mesos d'esforç de clavaris i festers, que han programat, conjuntament amb l'Ajuntament, esta setmana de festejos. Avui és el dia de Sant Pere, una festa que es celebra des de fa molt de temps. És una tradició del poble que sempre hem volgut conservar i li fiquem molta passió i és una cosa que nosaltres visquem molt. Serem uns 30 festers, és una cosa prèviament que ve pensada des de fa 6 o 7 mesos, ho vam preparant molt de temps. Ara, este any, entraran els nous festers, que en seran uns 10 també, i esperem també que facin les festes del poble correctament i tot isca conforme ho tenen planejat. Les festes han finalitzat oficialment amb la tradicional i solemne processó en honor a Sant Pere i una mascletada nocturna, encara que resten actes programats per al cap de setmana. Han estat molt bé, molt participatives, com tots els anys, encara no s'han acabat. Avui és el dia de la festa gran, perquè és el dia de Sant Pere, és el patró, però continuem encara fins el diumenge i tot el cap de setmana, amb la ruta de tapa i el cine a la fresca. La valoració de les festes del patró ha sigut molt positiva, tant en la celebració dels diferents actes festius i religiosos, com en l'afluència i participació de la gent del poble. Més en la professora de Sant Pere solen participar els xiquets de comunió també i, com sempre, les festeres esclavaris i eixins i entrants. Hem recuperat, com podreu veure, la traca, és una traca tradicional que es feia fa molts anys, que solta coet de bufats i se feia fa molts anys i teníem intenció de tornar a recuperar. Estes festes de Sant Pere són el preludi a les festes d'agost, amb la baixada de Santa Bàrbara i on s'esperen 10 dies carregades d'activitats i celebracions. Bé, doncs les festes de Catadau seran la primera quinzena d'agost i teniu actes per a tots els públics, no? Els de moros i cristians, la baixada de Santa Bàrbara, que és l'acte central de les festes, la presentació de la regina del 2017, proves de vaques, etc. Són 10 dies de festes molt complets. Catadau fa un parèntesi festiu fins al mes d'agost, on es viurà la festa gran del municipi.